De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio. M'agrada. Doncs endavant, és el teu espai. A partir d'ara començo a explicar el que Tu ens faig. expliques. Ara parles de virginitat en l'àmbit tecnofílic. La teva experiència jo amb la no ho vinculo virginitat. directament. Jo el que he fet és una recerca amb eines tecnofíliques sobre la paraula virginitat, entre cometes. És justament el que havies de fer. Bueno, llavors he fet bàsicament el recurs que faria tothom. El primer de tot anar a Google. El lògicament. Googleasso. El primer que ens trobem a Google és a la Viquipèdia, on tenim una primera definició que diu: virginitat és un terme emprat com a sinònim de puresa. En el seu context més comú fa referència a l'estat d'una persona que mai ha tingut cap relació sexual completa. Aquí el tema de relació sexual completa, el completa és És un detall important? és un detall important, sí. Després ho veurem. Vale, després definirem complet, entenem. Hi ha una altra definició, diu: alternativament, el terme pot indicar una manca general d'experiència en altres activitats fora de l'àmbit de la sexualitat. Com ara un programador que tot just comença a treballar amb un llenguatge nou. De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.